19 rue Vidolet. L'exili és sentir-te sense país. Són temps durs, èpoques difícils que et formen i que a la llarga et converteixen en més humà. Comprens? Vols dir que viure malament t'humanitza? I tant. El món d'abans de la guerra em semblava irreal. Encara cremava tot per dintre. Però imperceptiblement s'anava tornant una mica anacrònic. A la teva obra hi ha un combat entre l'home i la dona. Sí? Sí, hi ha una mena d'agressivitat. No ho sé. No ho sé, deu ser involuntari per part meva. Potser és que les relacions entre home i dona són impossibles. I a tu et semblen possibles? Doncs no ho sé. Potser més que impossibles són difícils. Què li passa avui? Ens ha parlat del marit, del fill... I de Nin? Però no deies que era tan hermètica. Sí, però la relació amb el Nin és el que provoca la separació amb el seu home. Pobre Mercè. Sí. Va ser un afer platònic sense consumar, oi? No van tenir temps i el Nin el va matar. Vam continuar a peu 3 setmanes, caminant gairebé 12 hores al dia, fugint dels nazis. 40 quilòmetres diaris, sense menjar gairebé res. Era això el que volia saber? Sí. Va ser la part més dura, no? Calia que em fos travessar la Loire. Deien que la França que encara quedava als francesos hi seria defensada. Van patir un dels atacs més terribles dels Stukas, els bombarders alemanys. La gent indefensa corria com podia per amagar-se dels xàfecs de metralla. Un espectacle dantesc. Quina por. I des de la finestra vam veure com cremava Orleans. Orleans cremant. És difícil explicar-ho. Viure amb mi és ben difícil. A més, aquesta feina meva em fa tenir un humor terrible. Va, dona, no siguis exagerada. Però, si em deixen en pau, sóc bona gent. En fi, sóc com tothom. Sí, sí, com tothom. Potser una mica més espontània que altres persones. Quan ric sóc simpàtica, quan ric escandalosament ja no tant. I quan estic ensopida faig cara de metzinadora. No tens remei? Tinc una morbosa i inconfessable passió per la rapsòdia hongaresa. M'agrada Chichornia. Oh, Chichornia, oh, Chiscuria, oh, Chilapia, la, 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 la. Oh, Cluia, na, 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 na. Oh, Chichornia, ja poi coi.